aquest llibre fa una aportació fonamental. Fins ara no teníem una obra que fes una mirada panoràmica i aprofundida a la vegada sobre la riquesa i la diversitat de la pintura catalana en els anys de postguerra i de la segona avantguarda. Les circumstàncies són difícils, les circumstàncies són complicades, però els artistes aconsegueixen expressar tant el seu desig de revolta com la seva necessitat de crear espais de bellesa, d'investigació, de lirisme. El llibre permet descobrir o redescobrir més de 80 artistes, que és un senyal inequívoc de la sorprenent i intensa creativitat que es va desenvolupar en aquest període. Aquests artistes van des dels noms més coneguts, que van fer una gran carrera internacional, com Joan Miró, Salvador Dalí, Antoni Tàpies, fins a artistes potser avui oblidats, però que tenen una gran qualitat i són molt representatius de l'època. Des d'un Joan Pons, però també un Joan Brotat, les dones artistes, Roser Bru, Magda Volomar, Sílvia Govern, tota una sèrie d'artistes que pertanyen a generacions molt diferents i que van presentar propostes molt diverses. A banda del material documental que acompanya el text introductori, el llibre es composa de 150 obres comentades, 150 obres reproduïdes a gran format, a una qualitat excepcional, que realment té un valor, en aquest cas, no només per l'amant de l'art, sinó també per l'historiador, perquè permeten veure, gràcies a les grans dimensions del volum, veure i apreciar les qualitats físiques, materials de les obres, veure els detalls d'unes matèries, d'un collage i, naturalment, tots els matisos i la intensitat d'un cromatisme que sovint era exaltat i molt intens.